Aquest cap de setmana el temps ha estat ideal per sortir al carrer i gaudir de l'aire lliure i els espais naturals. I segur que les més de 200 persones que van sortir de Gavà dissabte per anar a Montserrat caminant van agrair que no plogués, tot i que feia força calor. La colla de caminaires Francesc Lasarte va organitzar aquesta tradicional sortida que cada vegada compta amb més inscrits i que suposa tota una prova de fe i de resistència. La caminada ja està molt consolidada a Gavà i és que aquesta ha estat l'edició número 46. La colla de caminaires Francesc Lasarte de Gavà ha organitzat amb èxit la 46a sortida a Montserrat, una activitat que es va iniciar amb un petit grup d'aficionats i que enguany ha arribat als 205 inscrits. La plaça Balma es bullia d'activitat moments abans de la sortida, amb els caminaires preparats, les últimes inscripcions i els voluntaris amb els vehicles i el material a punt. Un total de 43 persones han ajudat aquesta edició al bon decurs de la caminada. Si tenen necessitats d'ambulància, si tenen necessitats, per exemple, de veure qualsevol cosa perquè la necessiten, de no perdre's pel camí, perquè a vegades venen de nous i no coneixen el camí, i que puguin anar per les adreceres que nosaltres ja marquem. L'activitat compta també amb la col·laboració d'alguna empresa. Els voluntaris i voluntàries aporten els seus vehicles particulars i molta il·lusió, ja que la majoria són ja veterans en això d'anar a Montserrat caminant. En el moment abans de sortir, que et poses la samarreta, et poses el carnet i aquesta adrenalina que sents de dir tinc 50 quilòmetres per endavant és un repte i ho he d'aconseguir. La il·lusió tampoc els hi falta als caminaires, que tot i tenir per davant 50 quilòmetres, els afronten amb moltes ganes. Les principals motivacions són les promeses a la Moreneta, les ganes de conèixer gent i el repte de superar-se a un mateix. Es un poco para salir en grupo, para pasar un buen momento, para compartir y nada, otra manera de conocer el territorio. Porque hace muchos años que tengo ganas de hacerlo y por situaciones familiares de enfermedades y de cosas no lo he podido hacer y este año me apetecía bastante. Principalment l'ambient, és un ambient molt maco, molt de muntanya i també per una promesa de salut per a la meva família, la Moreneta, a posar-li una espelma perquè vagi tot bé. Estimes haver arribat allà, no? Et sents fort i bueno, coses així. O sigui, no és competitiu, que és una cosa bona que té aquesta marxa. Amb les motxilles carregades a les furgonetes i tot el material a punt, la 46a caminada a Montserrat va començar amb força. Per davant, cansament, bones estones i parades a Martorell i Collbató abans d'assolir la desitjada meta.